El comitè de vaga assegura que el laude obligatori imposat pel govern espanyol per solucionar el conflicte a l'aeroport del Prat és el pitjor. El lloguer de pisos d'Airbnb s'estén amb força a l'extraradi barcelonès i arriba fins al Baix Llobregat. Tècnics del Departament d'Agricultura fan un seguiment de la campanya per combatre la mosca a les oliveres del Baix Llobregat Nord. Bona tarda. El laude arbitral per resoldre el conflicte a l'aeroport del Prat obliga Euler a anul·lar les represàlies contra els vigilants i també estableix una pujada salarial. Anem fins a l'aeroport on es troba la nostra companya Diana García. Explica'ns més detalladament aquest complement així com la posició del comitè d'aquesta vaga davant aquesta resolució. Sí, el laude obligatori que pretén resoldre el conflicte aquí a l'aeroport del Llobregat fixa i estableix un complement salarial de 200 euros per 12 vagues. També l'anul·lació de les sancions i expedients dels treballadors que es van obrir en els mesos d'estiu, quan aquests empleats van fer vaga. Tanmateix, aquest dictamen recull també la contractació de 25 treballadors que actuaran en les franges horàries de més volum de viatgers. Per la seva banda, el grup d'Eulen, el seu director a Espanya i Portugal, ha deixat clar que ells compliran amb aquest dictamen, amb aquesta resolució arbitral de Marcos Peña, però d'altra banda el comitè d'empresa ha assegurat i ha insistit en que aquest laude no arreglarà el problema de fons. De fet, ha dit que les propostes que es contemplen en aquest laude són una radiografia del que ja va proposar a la Generalitat. És pitjor aquest complement i el laude en general que l'oferta que va fer la Generalitat. I recordem que l'oferta va ser per majoria rechaçada perquè no donava les expectatives del que volien els treballadors. A l'AUDA s'ha deixat moltes coses fora que reclamaven com temes de la dona, que l'AUDA no arregla de fons el problema, només li ha servit, com dic, per salvar Aena i el govern. Demà a les 12 del matí hi ha una roda de premsa convocada a l'hotel Cellers Pere IV de Barcelona per tal de parlar sobre aquestes qüestions i també el dilluns al Prat de Llobregat, al Consell Econòmic i Social, els treballadors en una assemblea debatran sobre com encaminen aquest laude. I el lloguer de pisos d'Airbnb, una tendència que suma punts dia rere dia, ha trobat el seu nínxol al Baix Llobregat. La plataforma, a banda d'actuar a Barcelona, s'ha traslladat també a l'àrea metropolitana, on cada dia hi ha més pisos turístics. Malgrat que el Baix Llobregat mai ha estat el centre neuràlgic del turisme, només una localitat, Castelldefels, ha guanyat aquest lideratge, darrerament plataformes com Airbnb estan incentivant la proliferació de pisos turístics a l'àrea metropolitana. Amb la dinàmica que tenim avui en dia a Barcelona i al seu entorn, doncs que molt probablement hi hagi un increment de l'oferta en aquesta plataforma. La Diputació qualifica de raonable aquesta pujada dels Airbnb perquè el ciutadà pot accedir fàcilment al web on es comercialitzen els apartaments turístics, equipaments bajobregatins que alhora estan molt ben comunicats amb la ciutat comtal. No obstant això, Vila afegeix que, de moment, per les administracions catalanes és molt complicat conèixer quins pisos estan llogats. La velocitat que tenen aquestes plataformes d'incorporar aquests tipus de vivenda que genera un decalatge i que podria semblar que això genera un descontrol. Però no és un descontrol, sinó que és una situació que és molt difícil de portar en termes reals del dia a dia. Curiós és el cas de Cornellà de Llobregat, on Airbnb ha ofert aquest estiu més d'una decena de cases. Cap a les dues de la matinada es va produir un trencament en una de les canonades principals d'aigua de Sant Andreu de la Barca. Aquest fet produeix que part de la població del municipi pateixi talls en el subministrament. Sant Andreu de la Barca patirà talls en el subministrament d'aigua en gran part de la població degut a una fuita que s'ha produït aquesta matinada en una de les canonades principals de la nostra ciutat. El trencament de la canonada s'ha produït al seu pas per l'avinguda Constitució tot just enfront dels edificis Urbis. Un trencament que està produint una sortida d'aigua per les escletxes del mateix asfalt. Pel que ha pogut saber Sant Andreu Televisió, els operaris de l'empresa Aqualia ja han revisat la zona i els treballs de reparació començaran a primera hora del matí. Això dificultarà la ubicació de les parades del mercat ambulant i es preveu que les parades que baixin ubicades en aquesta zona seran desplaçades cap al barri del Palau, sempre en la mateixa avinguda Constitució. A l'hora de tancar aquesta notícia no podem confirmar el temps aproximat de reparació.
Des de l'Ajuntament d'Abrera s'estan realitzant els treballs per tal de reduir les molèsties que la plaga de caparreta de Figuera de Moro està ocasionant als veïns del barri de les Carpes. La tasca consisteix en l'eliminació de la totalitat de plantes afectades per aquesta plaga i així es redueix la proliferació d'aquesta espècie invasora. Els darrers anys, i potenciat pel canvi climàtic, s'ha expandit la plaga causada per l'insecte de la caparreta, que afecta una espècie de planta invasora com és la figuera de moro. Al barri de les Carpes d'Abrera, una de les zones afectades, s'hi estan realitzant treballs per reduir les molèsties que aquests insectes ocasionen. Les tasques són molt complicades, ja que la figuera de moro, o la caparreta blanca, millor dit, no hi ha cap producte químic actualment al mercat que pugui lluitar contra aquesta plaga, i l'única solució que hi ha és l'eliminació mecànica, de forma manual, d'aquestes plantes. També s'ha demanat als veïns de la zona que eliminin les figueres de moro que tenen els seus terrenys i les portin als contenidors d'escombraries sense deixar restes a terra. Reconèixer les figueres de moro afectades és fàcil i a simple vista es poden localitzar. A poc a poc van colonitzant les figueres, van creant un tel blanc a sobre d'elles i van sucant tota la seva saba fins a arribar a matar-la. Una vegada l'arbre mort, els mascles d'aquesta espècie d'insecte s'expandeixen a uns radis d'un màxim de 300 metres i busquen noves figueres per començar un nou procés de colonització. I també a Abrera s'han detectat diversos casos d'enverinament en les colònies de gats del barri de Canemat. És una situació complicada i que preocupa a l'Ajuntament del municipi. Durant tasques de control de la colònia de gats ferals al barri de Canemat s'han trobat nombrosos gats enverinats. Recentment s'han localitzat 12 exemplars adults. D'aquests, 5 eren morts i 4 cadells. Un mort i els altres 3 han estat delicat de salut. Tots ells havien estat enverinats. És una falta molt greu de l'ordenança, és una falta molt greu del Codi Penal, que està penat en presó i que a més comporta un perill no només pels gats, que moren en unes condicions molt execrables, sinó per qualsevol resta, qualsevol altre animal i qualsevol criatura que pugui accedir a aquest menjar enverinat. Des de l'Ajuntament del municipi han penjat cartells d'avís per tot el barri. L'objectiu és que si algú s'assabenta d'un possible enverinament, avisi a la policia municipal. Intentar que aquests enverinaments no baixin a més, poder detectar qui ha estat els culpables i poder-los portar a la justícia. La mort a causa d'aquest verí produeix una agonia terrible a l'animal i constitueix una de les pitjors agressions que es pot fer als animals. El verí produeix paràlisi muscular i com a conseqüència es produeix la mort per asfíxia. És una sensació molt dolorosa, ja que l'animal que és enverinat resta conscient fins a la seva mort. I avui hem acompanyat a tècnics del Departament d'Agricultura de la Generalitat en una visita a camps d'oliveres de Collbató. Allà s'hi està realitzant un control contra la mosca de l'olivera. Assessorar els pagesos sobre com controlar les plagues amb la mínima intervenció possible, amb eficàcia i amb una bona sanitat del conreu. Aquesta és la feina del suport a un grup d'agricultors de Collbató, Olesa i el Bruc, que s'han juntat per gestionar problemes fitosanitaris de l'olivera per part de tècnics del Departament d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya, amb una gran feina d'observació i control a partir de les dades que es recullen al camp, gràcies a trampes o mirant les olives directament, determinen si cal o no realitzar un tractament i, si és així, quan. L'eficàcia dels controls permet minimitzar les intervencions i, fins i tot, si aquestes són apropiades, es pot arribar fins al final de la campanya sense haver realitzat cap control fitosanitari, de manera que hi ha un estalvi econòmic i no s'afecta el medi ambient. La mosca, com totes les plagues que hi ha en qualsevol altre conreu, no té mai una afectació homogènia ni en els anys ni dins del mateix any al llarg d'una mateixa campanya. El que podem dir és que, amb el que hem observat avui, que el nivell d'atac de mosca d'aquest any és més aviat baix en aquesta zona, que a més quadra amb el que estem observant en altres zones que portem nosaltres. Per tant, estaríem en una campanya relativament tranquil·la pel que respecta a la mosca de l'olivera. Sembla que, per el que estem veient avui, està donant ja bon resultat. S'està controlant bastant la mosca. Paral·lelament, el proper 18 de setembre se celebrarà a Olesa de Montserrat una jornada tècnica sobre la mosca de l'olivera. Aquesta és una acció vinculada al projecte del Parc Rural de Montserrat, una qüestió que ja fa anys que s'arrossega i que els municipis de la zona volen impulsar.
Fa molts anys, uns 10-12 anys que s'arrastra. Actualment ho portem bé perquè hi ha 10-11 ajuntaments molt implicats i molt il·lusionats amb el tema, per tant ja estem parlant de moltes hectàrees d'agricultura, agricultura entorn a la muntanya Montserrat, que és un valor afegit, i tota la qüestió tradicional, tot el potencial que té, pensem que això pot ser una gran eina, aquest parc rural. Està bé, vull dir, en aquests moments Diputació ja ha agafat les regnes del tema, s'està redactant un conveni marc Diputació-Ajuntaments, en el qual ja hi ha els compromisos per amb dues parts, i també Diputació, tècnics propis de Diputació, molt bons tècnics, que els coneixem molt bé, estan ja elaborant el pla de gestió del Parc Rural de Montserrat. Vol dir que això en el proper any estarà molt, molt, molt consolidat. I ahir es posava punt i final al període de les rebaixes d'estiu. Des del sector fan un bon balanç, però comencen a notar que s'ha trencat amb el període de rebaixes estipulat fins ara. Balanç positiu de les rebaixes d'estiu d'enguany al Baix Llobregat. Respecte a anys anteriors, el sector assegura que hi ha hagut un augment al voltant d'un 3%. Els descomptes van començar a arribar a les botigues a finals del mes de juny, una bona època que va generar molt bones vendes i que s'han anat mantenint durant tot el període de rebaixes. És un període que sempre funciona molt bé. El públic, tant en aquesta zona, a més de la gent que normalment ve a comprar, tenim la sort de tindre un públic de turistes que també fa que creixi la demanda en aquesta època. Aquest any la veritat és que ha vingut més gent, més estrangers, d'aquí però d'hotels i d'aquest costat. La veritat és que bé, ens ha anat bé aquest any. Tenim rebaixes de vidres i d'això i la gent ho ha aprofitat. Ara bé, alguns comerciants comencen a notar com cada vegada hi ha més desestacionalització de les rebaixes pròpiament conegudes fins ara. En els darrers anys, les botigues estan plenes de descomptes durant tot l'any i els clients comencen a comprar quan ho necessiten i no quan s'està de rebaixes. La gente está comprando todo el año, la gente no va expresamente el día de rebaja ya. Tiene rebajas todo el año, promociones, el Black Friday, o sea, ya no lo querrá. Esto, bueno, ha cambiado, bueno, tenemos que cambiar todos también con esto, ¿no? És habitual anar a qualsevol botiga i trobar descomptes o a les xarxes socials, descomptes puntuals o inclús a les aplicacions amb promocions 2x1 o promocions de segona prena al 50%. És molt comú i cada vegada més. Per tant, jo crec que cada vegada serà més comú no trobar tanta estacionalitat a les rebaixes, tant com per temporades, i que seguisca havent algo més anual, no? Malgrat tot, encara estem marcats per les rebaixes. La gent continua preguntant quan s'acaben les rebaixes i quan començaven. Es venen promocions, però quan arriben les rebaixes són les rebaixes de sempre i la gent doncs, els hi criden molt les rebaixes. Van directes, vamos. I és que tot i que el sector està canviant i els comerços podien escollir els dies que volien fer rebaixes, aquests, majoritàriament, han seguit el període tradicional. I des de l'1 de juliol, la farmàcia Núria Escarré d'Esparreguera és una de les 60 de tot Catalunya que vigilen el bon ús dels medicaments i la prevenció també de determinats problemes de salut. Aquesta és una de les 3 farmàcies sentinella del Baix Llobregat. La xarxa de farmàcies Sentinella forma part de l'estratègia de desplegament del Pla de Salut 2016-2020. Després de l'èxit de la prova pilot a Barcelona, aquestes farmàcies s'encarreguen de vigilar un 2% de la població de Catalunya, obtenint així informació diària i a temps real que permetrà recollir dades sobre situacions que no es poden detectar per sistemes tradicionals. D'aquesta manera es vol donar una resposta més eficaç des dels serveis de salut. La funció principal és que això sigui una prevenció per després al públic en general. Llavors, més que res, en neguiteix el fet de fer-ho correctament bé com perquè ells puguin tirar endavant. Les funcions d'aquestes farmàcies sentinelles seran vigilar determinades malalties per millorar la detecció precoç. També es farà el seguiment de la medicació per garantir un bon ús, sobretot d'aquells medicaments que requereixen d'una especial vigilància per la seva complexitat en l'administració, perquè s'han comercialitzat recentment o per completar els estudis de seguretat a partir del seu ús
a llarg termini. Com a reconeixement professional del farmacèutic és molt important, no? Perquè des del Departament de Salut s'està reconeixent que des de la farmàcia doncs, es fan tasques de salut importants i que a més que som el primer eslabó de cara al client-pacient. No? Aquesta iniciativa compta amb l'impuls del Consell de Col·legis Farmacèutics de Catalunya i del Departament de Salut de la Generalitat. Sobre el termini per demanar ajudes pels llibres de text, per la piscina, pels estudis no obligatoris i per l'escola Bressol a Castellví de Rosanes. L'Ajuntament de Castellví de Rosanes obre a partir de l'1 de setembre el termini per demanar les ajudes de llibres de text i material didàctic per a estudis no obligatoris i per a abonaments de piscina d'estiu, així com les beques per a escoles Bressol. El termini de sol·licitud finalitzarà el dia 3 d'octubre. Tant les bases de les diferents convocatòries amb els requisits per poder-hi optar com els formularis de sol·licitud es poden trobar i descarregar a la web municipal. Hi hauran ajuts en diferents quanties i percentatges sobre els imports. Per exemple, per veïns de Castellví de Rosanes que hagin adquirit abonaments de piscina d'estiu en equipaments públics d'altres municipis, ja que Castellví no disposa actualment d'aquest servei. Ajudes per a llibres i material didàctic, quanties que no varien respecte al 2016 i s'adrecen a nois i noies de Castellví de Rosanes que estudiïn segon cicle d'educació infantil, primària i ESO, en centres públics o sostingut amb fons públics. I l'ajuda cobreix els llibres de text i el material didàctic. Es destinen a aquesta ajuda un total de 3.500 euros. Beques també per les escoles Bressol. Aquestes sí que han tingut variació respecte a l'any anterior, ja que s'han incrementat els percentatges i els imports màxim de bonificació en dos dels tres trams d'ajuts. El que no varia és el fet que per calcular les ajudes es tindran en compte tant el nivell de renda com els membres de la unitat familiar. La convocatòria d'aquestes beques es fa ara, pel període setembre-desembre 2017, i a primers d'any s'obrirà una nova convocatòria per l'any 2018, tal com marca l'actual normativa vigent en la matèria. Ajuts també per a estudis no obligatoris. La quarta modalitat d'ajudes aprovades és la d'estudis no obligatoris adreçades a joves nascuts entre l'any 1987 i 2001 i orientades a cobrir despeses de formació, com la matrícula i o el transport. En l'otorgament d'aquestes ajudes també es té en compte el nivell de renda i els membres de la unitat familiar. Però enguany, vista l'experiència del curs passat, s'ha optat per incrementar aproximadament el 20% el llindar de les rendes màximes per tal de donar cobertura a més joves. A banda, també s'incrementarà el llindar d'un 10% addicional en el cas de les famílies amb més d'un jove en condicions de demanar aquest ajut. Les ajudes, depenent de la puntuació obtinguda, oscil·len entre els 100 i els 300 euros per modalitat. I a Sant Andreu de la Barca, la tradicional reunió prèvia a la gimcana ha servit per recordar als joves participants que es vol una gimcana cívica. La regidoria de joventut ha dut a terme la tradicional reunió poc més enllà de 48 hores perquè celebri una de les activitats més nombroses de festa major, la gimcana, una reunió que ha omplert de joves al Teatre Núria Espert, una activitat que es du a terme durant tota la nit i és per això que des de la regidoria de joventut es demana civisme a tots els participants. En els últims anys la gimcana s'ha desenvolupat amb força civisme i el que volem és que continuï així, no? És una activitat molt tradicional, molt especial, molt l'ADN de la gent jove de Sant Andreu de la Barca. Nosaltres apostem per ella i la volem mantenir, però sempre els diem el mateix. La clau de la continuïtat i de l'èxit de la gimcana és el seu comportament. També una gimcana oberta i responsable en tots els aspectes. Que es desenvolupi amb civisme, amb respecte amb la ciutat, entre ells, entre les persones dels diferents grups, sense actituds sexistes, per exemple, ni homòfobes, ni discriminatòries, ni intolerants per raó de sexe, de raça, de condició sexual, d'identitat, etc. Per primer any es prohibeixen els carretons comercials i es farà una inspecció per si algun dels carretons participants s'ha fabricat amb material total o parcial d'un carretó comercial sostret. I a més la gent jove s'ho ha pres molt bé. O sigui, es va anunciar l'any passat abans de la gincama, s'ho van pres molt bé. I a més jo sempre dic una cosa, tenen molt de talent, tenen creativitat, originalitat i han fet amb altres estris carros tan bons o millors que els que abans agafaven dels supermercats. Però tot i això nosaltres farem una revisió a l'inici de la gincama i si veiem que algun element d'aquests carros està confeccionat amb alguna part d'un carro, doncs serà... quedarà exclòs de la gincama, serà desqualificat i serem molt severs. La reunió ha comptat amb un caporal de la policia local de la ciutat que els ha recordat als joves que divertir-se no significa infringir la llei. I així posem punt i final a l'informatiu d'avui. Nosaltres tornem dilluns a la mateixa hora de sempre. Recordin que poden recuperar aquest espai informatiu al web www.etv.cat al dia Llobregat. Que passin un bon cap de setmana. Fins dilluns.